Norauto patrocina aquest espai. Benvinguts al Segle Central, el programa d'esports de Canal Reus Televisió. Com sempre, preparats per explicar en 50 minuts tot el que ha passat esportivament parlant aquest cap de setmana. Un cap de setmana amb una notícia bona i una altra de dolenta. Començant per la bona, el partidàs del Reus Deportiu, Dugué Patins, que ha guanyat 5-0 a l'Oliveirense i ha aconseguit el pas matemàtic pels quarts de final de la Lliga Europea. Sens dubte, sense cap mena de dubte, el millor partit de la temporada dels homes de Jordi García. Després ho veurem a la secció d'hoquei. I per una altra banda, amb la part negativa, la notícia dolenta, és una nova derrota del Club de Futbol Reus, en aquest cas per 0-1 a casa contra el Lugo, en un partit on s'ha vist una petita millora respecte als darrers encontres dels roig-i-negres, però tot i això, el Reus no ha aconseguit sumar els 3 punts i descendeix fins a la 17a posició de segona divisió. Aquesta derrota l'analitzarem a la tertúlia del programa, com també farem bullir l'olla pel proper partit del Reus, que serà el derbi contra el Nàstic de Tarragona. I avui al Segle Central, l'atenció, ens visiten els membres de l'equip del Club de Futbol Reus Genuine, que aquest proper cap de setmana tenen jornada de Lliga a Tarragona. Per tant, un programa molt farcit. Així doncs, comencem. Bé, doncs, com dèiem, el Club de Futbol Reus Deportiu ha perdut per 0-1 a casa contra el Lugo, un partit on els homes d'Aritz López-Garay han mostrat una vegada més que tenen problemes de cara a porteria, moltes carències ofensives en atac. El Reus ha millorat respecte a altres partits, però no ha tingut prou per aconseguir els 3 punts. L'única nota, una bona notícia de tot plegat, és que els equips de la zona baixa no han puntuat i, per tant, el Reus encara conserva el marge de puntuació amb la salvació. Veiem quins han estat els resultats dels equips catalans en aquesta jornada de segona divisió. Una jornada força negativa, ja que només el Nàstic ha aconseguit puntuar. El Reus ha perdut 0-1 contra el Lugo. Els tarragonins han empatat a 1 al camp de l'Almeria. Atenció, el porter del Nàstic, Dimitrias, que aturant un penal a l'últim minut del partit, i el Barça B ha perdut a casa contra el Valladolid per 0-1. Pel que fa a la classificació, el Reus, doncs, com dèiem, descendeix fins a la 17a posició i ara mateix està en aquesta plaça amb 26 punts, 5 punts per sobre del descens que el marca el Barça B. Les altres 3 places de la zona baixa les ocupen el Lorca, el Córdoba i el Sevilla B. Per la part alta, Huesca i Cádiz serien els equips que pujarien automàticament a primera divisió i el Lugo, amb 36 punts, marca la darrera plaça de play-off descens. Doncs bé, tenim el Reus en aquesta 17a posició amb 26 punts. Anem a veure el resum d'aquest partit, aquesta derrota per 0-1 davant del Lugo, amb el vídeo que ens ofereix la Lliga de Futbol Professional, un vídeo que comença amb aquesta jugada del Reus, una de les primeres ocasions del partit, cap parell per la porteria visitant. Aquí la jugada del gol del Lugo, un cop de cap de Cristian Herrera, inapel·lable per Edgar Badia, l'únic gol del partit. Va arribar ben aviat, al minut 14 del partit, va alterar el guió del partit, el va trencar i el Reus no va poder fer res més. Moltes ocasions roig i negres, però no es va aconseguir encertat de cara a porteria. Molt important l'entrada de l'equip Gilloda a la segona part. Aquí una jugada personal del davanter serbi, que gairebé entra dins la porteria, va fregar el pal dret de la porteria visitant, i aquí un xut de Karim Yoda, molt insistent en les seves accions de perill. I aquí el Lugo va estar a punt de marcar en l'última jugada del partit, on Edgar Badia va anar a rematar de cap, i aquí gairebé els visitants marquen, i inclús podrien haver marcat el 0-2. Aquí una altra jugada, però finalment el Reus 0-1 i una nova derrota més del conjunt d'Àrits López-Garay. Doncs ho hem vist, moltes ocasions de gol roig i negres, però cap entrat dins la porteria. Anem a escoltar les paraules d'Àrits López-Garay després del partit en roda de premsa. Yo creo que el equipo ha hecho un gran partido. Hemos jugado bien,
Hemos atacado bien por dentro, por fuera. Primer tiempo haciendo momentos de un fútbol brillante y bueno, al final nos ha faltado un pelín de finalizar todo eso que hemos generado, ¿no? Esta categoría, el que se adelanta o el que te marca, tiene mucho hechos. Han marcado ellos su primer acercamiento sin haber hecho prácticamente nada y a partir de ahí yo creo que hemos llevado el peso del partido, cada vez con más urgencias, pero con criterio, llevando el balón bien a los costados, cuando había mucho espacio por dentro encontrándolo, pero bueno, al final no ha podido ser y nos quedamos con el sabor de la derrota, que es amargo, para, yo creo, para los méritos que ha hecho el equipo. Doncs bé, aquest és el cinquè partit del club de futbol Reus Deportiu sense conèixer la victòria. Els roig i negres acumulen 3 derrotes i 2 empats en els darrers 5 partits, és a dir, 2 punts de 15 possibles. Una ratxa molt negativa, la pitjor ratxa en el que portem de temporada. Garay també va parlar d'aquesta dinàmica del seu equip. Bueno, el partido hoy no tiene nada que ver con los anteriores. Yo creo que hoy hemos hecho un buen partido. Hemos jugado bien al fútbol, hemos atacado bien, hemos defendido bien. Y el partido se ha desembocado pues, en una derrota que yo creo que por méritos, ya te digo, creo que merecemos más a partir de ahí. Sí que es verdad que este es el quinto partido sin ganar. Hoy no tiene, ya te digo, nada que ver con otras veces que nos ha costado más jugar o que hemos estado más espesos. Hoy hemos estado bien, hemos estado dinámicos, hemos estado intensos, hemos presionado bien, hemos sido agresivos con balón. Entonces, bueno, yo me quedo con el partido de hoy y a partir de mañana pues empezamos a pensar en Tarragona y ya está. Al final las rachas siempre acaban cortándose y cuanto antes sea mejor. I Joan Campins i Àlex Menéndez, els futbolistes rojinegres, també han valorat la derrota de l'equip. Els jugadors m'expliquen que el Reus ha fet mèrits per treure un resultat positiu, però tot i això no ho ha aconseguit. Per una altra banda, expliquen que l'equip ha de continuar entrenant per tal de millorar l'efectivitat de cara a porteria. Crec que forma part del futbol, és un tòpic, però la realitat, hi ha partits que fas millor com el d'avui i potser no aconsegueixes la victòria, partits més dolents, que al final guanyes i bueno, no sé, jo crec que es tracta d'aixecar-te ràpid, aprendre ràpid el futbol. Tot passa molt de pressa, així que no queda altra, ja demà tornem i a seguir. El equipo ha hecho un gran partido, hemos tenido ocasiones, hemos jugado bien, con intensidad, con ganas, bueno, y se nota en el campo que hemos hecho un gran partido y bueno, el punto, los 3 puntos que se llevan ellos para nosotros, bueno, son yo creo un poco injustos. Normal hubiese sido repartirlos entre los dos equipos, pero bueno, hay que seguir. Sí, yo creo que hemos tenido ocasiones para meter gol, el balón no ha querido entrar y tenemos que seguir entrenando, seguir peleando para conseguir esos goles que nos den las victorias. Ho deia Campins ara, toca avançar en el següent partit de Lliga. Doncs bé, la propera cita dels roig-negres del derbi contra el Nàstic de Tarragona, el nou estadi de Tarragona. El club de futbol Reus ha anunciat què han de fer els aficionats roig-negres per tal d'aconseguir una entrada per aquest partit. El Nàstic n'ha facilitat 300 i el Reus les posarà a la venda en 2 terminis diferents. A partir de dimecres i fins dijous les podran adquirir els abonats i membres del carnet Soc del Reus i divendres i dissabtes, si encara en queden, també les podran adquirir al públic general. Cada entrada tindrà un preu de 15 euros i cada aficionat en podrà adquirir un màxim de 4. La venda de tíquets es realitzarà únicament a la botiga del Reus situada al centre comercial El Paiol. I Àritz López-Garay, l'entrenador del club de futbol Reus Deportiu, no s'asseurà a la banqueta de Reus en aquest derbi contra el Nàstic de Tarragona. L'entrenador roig i negre va ser expulsat en aquest partit contra el Lugo a l'estadi municipal i, per tant, no podrà dirigir els seus homes des de la gespa del nou estadi. A mí que me gusta mucho el fútbol y lo vivo con mucha pasión y siento y padezco por lo que sucede en un campo de fútbol, pues bueno, me duele no poder estar en un partido de esos sin haber hecho nada, ¿no? Al final los entrenadores estamos un pelín indefensos en ese sentido. Bueno, son circunstancias diferentes, el año pasado es el año pasado y este es este, son dos equipos diferentes, entrenadores diferentes, circunstancias y clasificación diferente y con muchos más partidos que cuando fuimos ahí que quedaban pocos para acabar la liga, ¿no? Bueno, llegamos prácticamente en igualdad de puntos, ellos con el partido que tienen que jugar este jueves en Pamplona, vamos a ver lo que son capaces de hacer y al final un derbi, muchas veces lo hemos dicho y es un tópico, ¿no? Da igual dónde esté la clasificación, en qué momento estés, es difícil decir quién es favorito, tal vez ellos tengan un porcentaje más por jugar en casa, pues son partidos especiales y vamos a intentar prepararnos para afrontarlo de la mejor manera posible. I qui s'ha guanyat ha estat el filial del Reus, el Reus B. Cambrils. Els roig-negres han aconseguit una important
victòria i de prestigi al camp del Vilafranca, un dels equips més potents de la categoria. El conjunt de Lluís Alvesa n'ha tingut prou amb un gol de Jordi Oribe a la segona part per sumar el segon triomf consecutiu de l'any, d'aquest any 2018. L'atacant rojinegre ha aprofitat un rebot en aquesta jugada que veuen en el vídeo per fer l'únic gol del partit, al minut 67. Tot i que els locals han gaudit de diverses ocasions per marcar, el Rosbeck Cambril s'ha mostrat ferm fins al darrer moment del partit i no ha impedit que els visitants aconseguissin fer algun gol. Amb aquest triomf, el Rosbeck Cambril escala fins a la... Escalen fins a la novena posició del grup 5 de tercera divisió amb 33 punts, a 3 punts del play-off descens i 19 per sobre del descens. Hem generat moltes ocasions tots dos equips. Antonio Sillero, el porter, ha parat de 3 de molt clares per Vilafranca i Miguel Ramos també n'ha parat de molt clares i potser la més estranya ha sigut el gol. El més just hauria sigut un empat per mi, però de vegades també mereixes guanyar i no guanyes, i avui doncs, potser no mereixíem guanyar. Sí que hem fet mèrits, igual que Vilafranca, però potser no mereixem guanyar i ens anem en 3 punts, que també ens reforça una miqueta la nostra forma que portem aquests dies doncs, entrenant després de Nadal, i aquesta segona volta començant 2 victòries, quan la primera va començar 2 empats, doncs, ens dona una mica més de marge per poder treballar més tranquils. Bé, continuem parlant de futbol aquí al Segle Central, i és que aquest proper cap de setmana l'equip Genuïn del Club de Futbol Reus Deportiu, format per jugadors amb discapacitat intel·lectual, competirà en la segona jornada de la Liga Genuïn, que tindrà lloc a Tarragona. Per parlar d'aquesta jornada i també de com està anant l'experiència amb aquest equip avui, com veuen al plató del Segle Central, ens visiten dos jugadors de l'equip i el seu entrenador. En aquest cas és el Ricard Andreu, la Nas Cine i el Jordi Segura. Gràcies per venir avui al Cercle Central. A vosaltres. A vosaltres. Com van els ànims de cara a aquest proper cap de setmana, Lliga Tarragona? Una mica nerviós, però intentem fer el nostre joc que nosaltres volem, si no us deixen les ocasions. Som un bon equip, intentarem fer el millor possible, guanyar els 3 partits, però bueno, no serà gaire. Ja es veurà. Ja es veurà, però bueno. Després anem a entrenar després més tard, però anem segur que ja estem preparats. Molt bé. Anas, com ho veus tu, aquests partits de cara a Tarragona? Bueno, tenim contra les Palmes, hem quedat 2-1, tenim una avantatge molt bona per aquest fin de setmana. Tenim que millorar l'últim dia, el dimecres, per estar molt llestos entre la Real Societat, les Palmes i el Mallorca. Contra l'Espanyol no hem tingut bona sort, però hem fet el millor possible que hem pogut. Però ha anat molt bé l'experiència. Els teniu ben apresos, Jordi? Sí, tenim els rivals ben controlats. Explica'ns una mica com està formada aquesta Liga Genuïn. És una lliga formada, si no m'equivoco, per 17 clubs, no? Sí. D'arreu de l'Estat, per exemple, hi participa el València, el Villarreal, l'Atlético de Madrid, i un d'ells també és el Reus. I aquest proper cap de setmana, jornada de Lliga a Tarragona, no? Juguem... Fem a cada jornada fem 3 partits, i aquesta jornada ens toca jugar contra les Palmes, la Real Societat i contra el Mallorca. Explica'm una mica quants jugadors formen l'equip del Reus Genuïn i també com es va formar aquest projecte. Sí, doncs formem 16 jugadors, més l'entrenador, el Fisio, el David i la Sílvia, que ens acompanyen, ens ajuden una miqueta a controlar l'equip. I res... Va sorgir és el primer any que es fa aquest torneig de la Lliga Genuïn, i el Reus ens va escriure, i la veritat que molt bé. Estem veient imatges de la primera jornada a Villarreal. Una mica quins són els objectius que també us vam plantejar a l'hora de crear aquest projecte? Sí, el principal és sobretot passar-ho bé, ser companyerisme amb els rivals, amb els propis companys, fer amistats i disfrutar del futbol, que és el principal. Més allà de guanyar, perdre o empatar. Són molt futboleros vosaltres, Ricard i Anas? Sí. Sí?
És la primera vegada que jugueu a futbol o abans ja heu jugat? No, jo ja havia començat a jugar quan vaig anar al col·le i ara intento entrenar quasi cada dia per estar en forma i per aconseguir el que nosaltres volem. Ben fet. I Anas, fa temps que jugues a futbol? Jo, de petit, en el col·legi, entrenava futbol sala amb un entrenador que es diu Pep. Vam competir a futbol platja i tot això. Després de sortir al col·legi, jugant al carrer, fins que m'he enterat que hi ha un equip que m'ha apuntat al taller i tot. I després volia apuntar també al futbol 11 amb el Mas Pisse, però això de la mà i el peu no he pogut, però gràcies al allò de Reus, he pogut entrenar en un camp de césped i tot, i està molt bé, està molt bé. Jordi, imagino que els nivells de futbol, no, potser alguns ja hi han jugat, porten temps jugant, i d'altres és la primera vegada, no, que juguen. Deu ser difícil una mica sí, per l'entrenador. Sí, hi ha bastanta varietat de, tant de nivell com de discapacitat de la pròpia persona, però bueno, no, és fàcil conviure amb això i el principal no és que siguin capaços de ni de fer un gol ni de fer dos, sinó simplement que s'integri una miqueta, que passin bé i que facin esport, que és el que han de fer. Quins són els beneficis que veieu vosaltres en participar en aquest projecte pels jugadors? Pues és una experiència molt bona, tant per ells com per nosaltres. Estar concentrats tot el cap de setmana tots junts, en un hotel, dinant junts, això també és una experiència que ens agrada. Després competir, que l'organització del torneig és molt bona, la veritat, està molt ben organitzat. I res, conèixer gent de fora, gent amb la mateixa discapacitat i entrenadors, per exemple, per mi també, tractant amb gent així. I res, molt bona, la veritat. Ara comentaves, fem una concentració, com qualsevol equip professional. Sí. Explica'ns una mica quin serà el planning, per exemple, d'aquesta setmana, d'aquesta jornada a Tarragona. El divendres sortim des d'aquí de Reus fins a Tarragona, està propet aquesta vegada. Anem al camp del Nàstic i fem una presentació del torneig. I després marxem cap a l'hotel ja, sopem, a dormir aviat, i el dia següent ja la competició, pel matí i per la tarda. Déu-n'hi-do. Quins dies entreneu, Ricard? Dilluns i dimecres. Dilluns i dimecres. I com van els entrenaments? Una mica, què és el que us ensenya als entrenadors? Pues correm 4 voltes. Una mica de físic sempre va bé, sí, no? Sí, després fem una mica de físic. Després fem uns tocs amb pilota en parella i després, quan ja queda 5 minuts o 10 minuts, reparteix la meitat amb un rondo, la meitat amb un, la meitat a l'altre, i el que queda fem un mini partidet entre els que som. Molt bé. Ja vau fer una primera jornada a Villarreal. Anas, com va anar aquesta jornada a Villarreal? Quins partits vau fer? Molt bé. Contra qui vau jugar? Com va dir abans, hem jugat contra la Real Sociedad. No, l'Espanyol. El Jordi diu que no, contra l'Espanyol. Les Palmes i el València. I vau guanyar el partit de Les Palmes. Qui em pot explicar una mica com va anar el partit de Les Palmes? Bueno, sí, els partits de la Lliga Junín no van... No es compten per gols, es compta la victòria per parts. És a dir, si guanyes dues parts, doncs ja t'assegures l'empat. Si guanyes tres parts, doncs guanyes el partit. Vam guanyar dues parts, vam empatar una i vam perdre l'altra. Per tant, vam guanyar 2-1. I res, molt bé. La primera part la vam perdre. Vam sortir la segona meitat una miqueta més nerviosos, però bueno, vam remuntar i vam guanyar el partit al final. Els altres dos partits que va passar, on es va aconseguir guanyar? No estàvem a punt, però... És que quan jugues contra uns altres equips, potser entrenen més forts i nosaltres no estem encara per entrenar. Bueno, jo a vegades la pilota sí, tampoc entra, però no? Sí, però és que a vegades tenim ocasions. És una mica com els Reus d'ara, no? Que també no entren sí, les ocasions. Sí, a vegades sí, a vegades no. Intentem que aquest fin de setmana entre tots que juguem bé el nostre joc, el Jordi vol,
pues alguna ocasió de pilota entrarà dintre la porteria. Suposo, no ho sé. Sí, segur que sí. Teniu algun jugador de referència, algun jugador que us agradi molt i digueu, a mi m'agradaria ser com tal jugador? Pues a mi m'agradaria ser, pues... Com t'agrada jugar? En quin pues a mi m'agrada defensa central com el Piqué. Sí? Però a vegades el Jordi me fica lateral a l'esquerra o lateral al dret o mitjan pista. Depèn on vegi que jo pugui fer millor la feina en general. I l'Anas, quin jugador t'agrada de futbol? Jo no m'agrada a ningú, sí. No? A tu t'agrada l'Anas? Jo jugo a on fiquen i ja està. Però jugar, jugo al davant. Però on diguen míster, jugo, però si no pots passarà. Marcar gols, millor, no? Imagino. Això sí. Molt bé, doncs escolteu, que tingueu molta sort aquest cap de setmana a Tarragona i que espero que puguem explicar 3 de 3 de victòries del Reus Genuïn. Esperem que sí. Sí, no? Molta sort i gràcies per venir avui a la Segle Central. Moltes gràcies a tu. Vale, gràcies a tu. Sense cap mena de dubte, aquest dissabte al Palau d'Esports s'ha vist el millor partit de la temporada del Reus Deportiu. Quin partidàs, un recital d'hoquei patins per segellar el pas als quarts de final de la Lliga Europea. El conjunt de Jordi García ha guanyat per 5-0 a l'Oliveirense en un encontre on els roiginegres han dominat des del principi i fins al final el conjunt portuguès. Ara només caldrà aconseguir la primera plaça del grup. Ah, el Reus ha aconseguit el pas als quarts de final i, per tant, només haurà de lluitar per la primera plaça, l'objectiu que tenen ara els roiginegres entre Sella i Sella. Anem a veure quins han estat els resultats del grup A, el grup del Reus, i el grup D, que és el que es creuarà amb el del Reus als quarts de final. Com dèiem, el Reus Deportiu ha guanyat 5-0 a l'Oliveirense i el Viareggio ha guanyat 15-2 a l'Iserlohn, a Alemany. Pel que fa a l'altre grup, el grup D, el Liceo, ha guanyat 6-3 al Dinan Kebert i a l'Odi, el campió actual campió d'Itàlia, ha guanyat per 7-4 a l'Sporting de Portugal. Doncs bé, el Reus ja està a quarts de final i haurà de lluitar amb el Viareggio per la primera plaça de grup. Precisament el conjunt italià serà el proper rival del Reus. Si els roiginegres guanyen, seran primers i si empaten hauran de rematar la feina a l'última jornada. En l'altre grup, ara mateix el líder és el Liceo i el segon l'Sporting de Portugal, seguit de ben a prop pel Lodi amb 6 punts. Com bé saben, en aquests quarts de final el primer del grup A es creuarà contra el segon del grup D i a l'inrevés el primer del grup D jugarà contra el segon del grup A i els primers tindran la tornada a casa. Per tant, molt important aconseguir la primera plaça d'aquests grups de la Lliga Europea. Doncs bé, després de repassar els resultats i la classificació, tant del grup A com del grup D de la Lliga Europea, i amb el Reus ja amb el bitllet pels quarts de final de la competició europea, anem a veure la crònica d'aquest partit, bé, d'aquest partidàs d'hoquei patins que es va viure dissabte al Palau d'Esports. Recital d'hoquei al Palau d'Esports en la cita clau de la Lliga Europea per segellar el pas a quarts de final. El Reus Deportiu ha signat el millor partit de la temporada davant un Oliveirense que no ha pogut fer res. El primer gol roiginegre ha arribat al minut 14. Romà Vancells ha aprofitat una assistència de Marín per inaugurar el marcador. Els reusencs han continuat dominant i un minut abans del descans el capità roiginegre ha ampliat distàncies amb un potent xut inapel·lable. A la represa, el Reus no ha afluixat el ritme. El 29 el partit s'ha posat de cara quan Raül Marín ha transformat una falta directa. I ja el 37, Romà Vancells, ha eixamplat el marcador signant el 4-0. La superioritat roig-negra està clamorosa i Albert Casanovas podria haver signat el 5-0 des del punt de penal. El reusenc ha fallat, però el Palau d'Esports, donada la superioritat, no ha tingut problemes a encorajar els habituals OES en cada passada del Reus. Finalment, Marc Torra s'ha encarregat de firmar la maneta al 47 per acabar sentenciant el partit.
I com no podia ser d'una altra manera, després del partit, l'entrenador del Reus Deportiu, Jordi Garcia, ha valorat molt positivament la victòria dels seus homes. Un partit molt rodó. Jo crec que un partit molt ben jugat des del principi fins al final. Sí que és cert que la segona part ells ens han apretat moltíssim. Nosaltres hem tingut dificultats per poder mantenir la bola, per tenir possessions més fluides, però ells jugaven o tot o res. Nosaltres hem tingut per sentenciar inclús abans, però molt satisfet, no?, de l'actitud de tots. Felicitar el Titu, que ha fet un 0 espectacular. Ara ho deia Jordi García, gran partit també de Candid Bayard, el porter roig i negre, que va ser el primer partit en què va encaixar 0 gols al Palau d'Esports i va fer una gran actuació, com en tot l'equip en general. Doncs bé, el Reus Deportiu pot segellar ja la primera plaça del grup A en la propera jornada. Com veiem, ara fa uns instants, els reusencs visitaran la pista del Viareggio i si empaten o guanyen, si guanyen, tindrà la primera posició del grup A de la Lliga Europea. Si empaten, hauran de rematar la feina a l'última jornada de la Lliga Europea a casa contra l'Iserlohn, Alemanya. A priori, els roginegres guanyaran. I si el Reus perd en la propera jornada contra el Viareggio, la pista italiana, si el Reus perd, doncs haurà d'esperar una carambola i que els italians perdin a la pista de l'Oliveirense portuguès. Moltes caramboles es poden produir aquest cap de setmana, o sigui, que el millor que pot fer el Reus és guanyar Viareggio i així aconseguir la primera plaça de grup. Jo crec que nosaltres hem de sortir a Viareggio amb la mateixa actitud que sortim sempre. Hem d'intentar quedar primers de grup perquè el creuament a quart sigui la tornada a casa. Sabem que és un factor important. El fet del partit del Viareggio haver-lo jugat a Sant Sadurní ens va penalitzar molt. Si no, probablement avui estaríem parlant d'una altra cosa. Però jo crec que l'equip té tot el que ha de tenir per anar a Viareggio a puntuar i és el que farem. I atenció, perquè el Reus Deportiu no s'atura. Els roiginegres tenen partit d'hoquei lliga demà a les 9 de la nit al Palau d'Esports contra el Voltregà. Un partit molt difícil, ja que cal recordar que els de Sant Hipòlit van guanyar l'última jornada de lliga a la pista del Liceu. Per tant, serà un encontre molt exigent pels roiginegres. I el Reus Deportiu femení ha disputat aquest cap de setmana 2 partits d'hoquei lliga i, lamentablement, els dos han acabat amb derrota. Aquest diumenge, les roiginegres han disputat el partit pendent de la jornada número 9 contra l'Iceo, un dels equips que comparteix zona de descens amb el Reus. Derrota per 4-5. El conjunt gallec s'ha avançat al minuto mitjançant Núria Novoa. Maria Sanjurjo ha transformat el 0-2 en aquesta jugada i la mateixa jugadora ha fallat un penal davant Laia Salicru, que l'ha aturat. Però al minut... aquí el Reus ha fallat un penal, abans l'havia encerrat el Liceo. Aquí, en aquesta jugada, el Liceo té una falta directa que atura Laia Salicru, aquí sí, i aquí la jugadora del Reus aconsegueix marcar l'1-3, la jugada que era l'esperança roiginegra. Aquí una altra jugada del Reus, la del 2-3, un gol de Vinyet Flix, i Anna Serrano de penal marcant el 3-3, després al minut 27, ja la segona part. Regina Flix, al 31, ha avançat per primera vegada a Reus, però Liceo ha acabat reaccionant i s'ha emportat el partit gràcies a un gol de Maria Sanjurjo, el que veuen a les imatges, i un altre de Lucía Paz en aquest contraatac. I, per una altra banda, divendres, el Reus Deportiu femení va rebre la visita del Calmar Club Petit Vilanova. Derrota per 1-2 en un duel molt igualat i en un molt bon partit de les roiginegres. Aquí veiem Regina Fris feien un penal i poc després, al minut 18, Aida Mas avançant les visitants amb aquest gol. El Vilanova podria haver ampliat el marcador a la segona part amb un penal, però Laia Salicru ha aturat el llançament de Catalina Flores. Un minut després, al 39, Alba Garrote, de falta directa, la roiginegra, ha restablert l'empat per part del Reus Deportiu. Malgrat això, l'alegria reusenca ha durat ben poc, ja que en la següent jugada, Catalina Flores ha signat el definitiu 1-2. El Reus Deportiu se situa ara mateix a la penúltima posició de l'hoquei lliga femenina amb 4 punts a 7 de la salvació.
I comencem la secció de poliesportiu parlant de bàsquet i anem fins al pavelló del Reus Deportiu. Els rojinegres han guanyat 76-57 al Club Bàsquet Vilanova. Els reusencs s'han imposat amb autoritat davant d'un dels rivals de la part baixa de la classificació. Bona part del resultat està gràcies a la gran actuació del segon temps, ja que al descans el Reus perdia 35-39, però el gran encert de cara a la cistella i la bona defensa han permès acabar guanyant 76-57. Atenció, perquè aquesta és la setena victòria consecutiva en Lliga dels Roiginegres. No ho perden des del passat 28 d'octubre. Ara mateix el Reus Deportiu ocupa la quarta posició de grup 2 de tercera divisió amb 23 punts. La propera cita dels reusencs serà el derbi contra l'equip de veterans de la Salle de Reus. I el Plom Salle Ros Femení continua amb velocitat de creuer. Avui ha guanyat 52-30 al Club Bàsquet Saps. Les reusenques ja anaven guanyant 29-12 al descans i no han tingut cap tipus de problema per imposar-se al conjunt visitant. Les plomistes no han perdut cap partit en el que portem de temporada i ja sumen 13 victòries en 13 partits, situant-se a la primera posició del grup 1 de segona divisió amb 2 punts d'avantatge sobre el segon classificat. El Plom Salle Ros Femení és un dels ferms candidats per pujar de categoria i tornar a primera divisió, on militava l'any passat. El proper partit de les reusenques serà diumenge vinent a la pista de l'Hispano Canyelles, 5è classificat. I ara canviem de disciplina i passem del bàsquet i per anar al voleibol. Amb el Club Voleibol Reus, l'equip sènior femení ha aconseguit una victòria de prestigi imposant-se per 3-0 davant del Club Voleibol Els Monjos, el líder de la categoria. Les reusenques han hagut de suar de valent per emportar-se la victòria, però han fet un cop de puny sobre la taula en la lluita per la primera posició de grup A de la quarta divisió sènior femenina de voleibol. Ara mateix les reusenques se situen a la segona plaça amb 22 punts a 5 de líder. Això sí, les de la capital del Baix Camp tenen un partit menys. El proper partit de les reusenques tindrà lloc el dissabte vinent a la pista del Club Voleibol Cometa Bellvei. I ara el que farem serà passar la pilota ovalada amb el Reus Rugby Club, que s'ha estrenat en derrota a la segona fase de la competició de la temporada. Els reusencs han perdut 12-22 contra l'INIEF de Barcelona en un partit on el conjunt visitant ha dominat en la majoria de trams de l'encontre. Amb aquest resultat i amb només una jornada disputada, el Reus Rugby Club se situa al bell mig de la segona divisió, a la cinquena posició, amb un grup format per 8 equips. El proper encontre dels reusencs tindrà lloc aquest diumenge 21 de gener al camp del Buc C, que en aquesta primera jornada de Lliga ha guanyat, atenció, 53-0 a l'equip B del Gòtics Rugby Club. Cal dir que Buc C i Reus Rugby Club ja es van trobar aquest passat mes de novembre i en aquella ocasió els reusencs van guanyar 28-0. I acabem el reguitzell de resultats poliesportius amb una doble victòria a domicili de l'equip de Bermuts Miró Reus del Club Tenis Taula Ganxets. Les reusenques, que militen al grup 2 de la divisió d'honor femenina, s'han imposat per 2-7-4 en els dos partits que han disputat. El primer ha tingut lloc a la pista del Bassa Arroyo de Valladolid i l'altre a la pista del Noroeste Las Rozas de Madrid. Amb aquests dos triomfs, l'equip Bermuts Miró Reus ocupa la tercera plaça de la Lliga i se situa en posicions de play-off d'ascens, això sí, amb un partit més respecte a altres rivals. El proper encontre de les reusenques tindrà lloc dissabte 27 de gener contra el Bassa Arroyo. Doncs bé, repassat tot el reguitzell de resultats poliesportius, fem una pausa a la publicitat i tot seguit tornem amb la tertúlia per analitzar aquesta derrota de Reus davant del Lugo i també per fer bullir l'olla de cara al derbi contra el Nàstic de Tarragona. Norauto arriba a Reus. Acostem al client tot el necessari pel manteniment del seu vehicle amb la millor relació qualitat-preu i les últimes novetats en mobilitat alternativa. Vine a Norauto i celebra-ho amb nosaltres amb un espectacular descompte fins al 29 de gener. Norauto Reus. Ens trobareu a l'Avinguda Països Catalans número 10.
bé, tertúlia del segle central, en aquest cas amb aficionats roig i negres, i comencem presentant-los. A la meva esquerra tinc a Òscar Papiol, bona tarda. Bona tarda. A la meva dreta, Ramon Tella. Bona tarda. I a l'esquerra de la meva esquerra, Màrius Gómez. Gràcies Hola. Per venir avui Hola, al tal, bona tarda. Segle central. Derrota per 0-1 contra el Lugo. Quin titular es pot extreure d'aquest partit? Bé, doncs potser una derrota, jo crec, una miqueta injusta. El Reus no va fer ni molt menys el pitjor partit de la temporada, ho va intentar, i el Lugo es va emportar 3 punts d'una manera bastant raquítica, diria jo, no? Perquè és que va fer un xut a porta, que va ser el gol, i en va tenir un altre a 2 minuts del final, i vaig veure un equip molt, molt poc ambiciós. L'Alcorcón la setmana passada, per exemple, em va agradar molt més, i el Reus va tenir, doncs, les seves 3 o 4 ocasions que el just potser hagués sigut un empat, i si es jugués 10 vegades aquest partit, segur que la meitat els guanyaria, però no va voler entrar la pilota. No, és el que diu el company, és que no va voler entrar. Vull dir, vam estar... Ostres, vull dir, sobretot la segona part, el Reus, és que va ser molt, molt, molt superior. Molt superior al Lugo. I el Lugo, jo t'ho dic, a base de perdre el temps i de fer entrades fora de puesto i etc, doncs bueno, van anar passant els minuts, i no van poder... No, la piloteta, com diuen, no va voler entrar. Sí, bé, estic com ells, vull dir, el Reus no va fer mèrits ni molt menys per perdre, per empatar i potser per guanyar, segurament que sí. I crec que això la gent ho va notar, inclús perdent, la gent va sortir del camp pensant, ostres, aquesta vegada hem lluitat i han posat ganes, mereixíem algú més, hem d'estar amb l'equip. Jo crec que la idea va ser aquesta. Clar, mereixíem algú més, l'equip ha posat ganes, però tenim el mateix problema de sempre, el gol. Què hem de fer? Jo crec que acabarà entrant. Vull dir, Àlex López ho va dir al principi de temporada, que el gol del Reus ha de ser una cosa ben repartida, no només dels davanters, i crec que tard o d'hora hem d'acabar entrant. Vull dir, les jugades, l'altre dia es van crear bastantes ocasions de gol. Sí que no amb l'eficàcia que hauria, però jo crec que, clar, tenint el davanters que tenim, jo crec que tard o d'hora acaben entrant. Estan veient imatges del resum, aquí el gol de Cristian Herrera del Lugo, després veurem una oportunitat de l'Equis, també de Yoda. El Reus va tenir ocasions, no? Però és això, no es va ser efectiu de cara a porteria. Sí, no sabem què falta, no? Perquè, per exemple, en aquesta jugada l'Equips, bueno, surt un pam fora, altres jugades no s'acaba de connectar. Si arriba a marcar en aquesta jugada... Hauria sigut un golaç, no? I, a veure, i la de Yoda, vull dir, la va agafar i ràpid per la banda, pam, i la van... És que tothom s'ha pensat que havia entrat, eh? El porter va fer una molt bona parada. Aquí gairebé també el Lugo va ser la... Sí, i hauria sigut igual d'injust que el 0-1, eh? Perquè, és que ja dic, va ser després d'aquesta de cap que tenen que salvar Badia, tothom a la desesperada, que va ser que Badia va pujar a rematar el córner, doncs mira, haguéssim pogut quedar 0-2 i perquè no ha vist el partit sembla que ha sigut molt superior al Lugo, no va ser així. Alguna cosa falta davant, no sabem què és. O sigui, les ganes hi són, les ocasions hi són, potser falta que es complementin més la segona línia amb la línia d'atac, no ho sabem. La veritat és que portem una ratxa que no, sobretot a casa, costa molt veure un gol. Sí, molts empats també. A casa sí que la segona part hi va haver potser una petita millora, sobretot, per exemple, en l'entrada d'allò de posteria o, per exemple, per l'extrem francès en els següents partits com a titular? Jo el camp del Nàstic sí, vull dir... Ara parlarem, després del sí, derbi. Sí, sí. No, ho dic perquè és el primer partit que vaig després. Definitivament crec que s'ha guanyat la titularitat, almenys amb els minuts que vaig jugar, crec que va ser el jugador desequilibrant de l'equip, que va arribar a porteria, va xutar descaradament i crec que és el que va posar més perill a la porteria del rival. Jo, sincerament, jo apostaria per l'Equips, també. Vull dir, per mi, ara mateix l'Equips, a nivell rematador, crec que és el davanter ara mateix que segurament tenim més en forma. I ja vam veure, toca pilota i en Yoda després, el que té un company per la banda, després va destacar. Jo apostaria per ells. I a part és això, vull dir, no sé el Nàstic a veure si venen una miqueta cansadets, no? Esperem que sí. A més, un Yoda que també ho va intentar diverses vegades, que no s'ho pensa gens per rematar porteria. Sí, sí, Yoda, dels últims partits, de tots els canvis que hem vist últimament com a revulsius, la veritat és que el que més ha portat en un partit, que vaig jugar potser 15 minuts o 20, no me'n recordo, va ser Yoda. O sigui, tot i que va fallar 2 passades primeres que vam dir la gent una miqueta al camp, ostres, què passa aquí, no? Sembla que estigui fora de forma, però després va espavilar i ell sol va revolucionar el partit. Li va faltar el gol o l'assistència de gol, però, ostres, ho va intentar i té aquell punt de xispa que faltava a l'equip que, si s'és just, potser es va guanyar la titularitat del camp del Nàstic. De fet, va passar una mica el mateix amb David Haro, que va començar de suplent, quan va sortir les segones parts, va començar fent-ho bé, i mira, l'altre dia va jugar a titular, i ho va fer bastant bé. I bones actuacions. I tant. El Reus ara mateix és el 5è partit consecutiu sense guanyar, ha aconseguit 2 empats
i 3 derrotes, és a dir, 2 punts dels darrers 15 possibles, una ratxa negativa. I li van preguntar en roda de premsa, Àritz López-Garay, per aquesta ratxa negativa de partits i també com veu l'entrenador rojinegre aquesta evolució de l'equip en els darrers partits. Yo creo que el equipo ha hecho un gran partido. Hemos jugado bien, hemos atacado bien, por dentro, por fuera. Primer tiempo haciendo momentos de un fútbol brillante y bueno, al final nos ha faltado un pelín de finalizar todo eso que hemos generado, ¿no? Esta categoría, el que se adelanta o el que te marca, tiene mucho hechos. Han marcado ellos su primer acercamiento sin haber hecho prácticamente nada y a partir de ahí yo creo que hemos llevado el peso del partido, cada vez con más urgencias, pero con criterio, llevando el balón bien a los costados, cuando había mucho espacio por dentro encontrándolo, pero bueno, al final no ha podido ser y nos quedamos con el sabor de la derrota, que es amargo, para, yo creo, para los méritos que ha hecho el equipo. En aquest cas, Àritz López-Garay potser fa una valoració més positiva que en comparació amb d'altres setmanes, parlant d'aquesta millora de l'equip. Esteu d'acord que potser hi ha hagut una petita millora en els darrers partits, en aquesta ratxa negativa? Sí, perquè, per exemple, l'últim partit contra el Corcón, la segona part es va jugar força bé, més o menys com el dissabte, però la primera part va ser bastant fluixa, no? I li va tocar espavilar la segona part. Contra el Lugo, jo crec que des del primer minut l'equip va prendre la iniciativa. I el gol ens va matxacar una miqueta, però la veritat és que se va intentant un moment i la pilota la va tenir el Reus. Doncs crec que, bueno, estem tristos per la derrota, però bueno, almenys veus que l'actitud és bona. És que no podem negar l'actitud. L'actitud de l'equip sempre ha sigut bona. Vull dir, l'equip no m'ha de donar el seu braç a torça. Vull dir, vam lluitar, i a veure, i la gent se notava, que estàvem amb ells i que volíem que, i que esperàvem, que poguessin remuntar. Ja no, va ser autèntica mala sort no poder remuntar, però bueno, llàstima. Sí, el tema de l'actitud que deia el company, és veritat que els partits com a Tenerife, a Córdoba, l'Alcorcón, la primera part, ves el Reus i deies, ostres, és que els hi falten ganes, és que els hi falta tirar endavant, els hi falta empeny. I clar, això és el que mosquejava la gent, que no hi hagués aquesta petita intenció, que no es notés almenys, la intenció de tirar endavant el partit. I la segona part del Corcón es va notar, i aquest partit jo crec que va ser el partit clau per dir, aquí estem, volem anar endavant amb l'equip, i jo crec que l'aficionat crec que està al costat de l'equip. Ara que l'equip està de millora, ho deies, Ramon, proper partit de Lliga contra el Nàstic de Tarragona, el derbi, també li van preguntar a Àritz López-Garay pel derbi contra el Nàstic de Tarragona, cal recordar que l'entrenador rojinegre va acabar expulsat en aquest partit davant de Lugo i per tant no es podrà asseure a la banqueta rojinegre, el seu lloc l'ocuparà el segon entrenador, Xavi Bartolo, i això és el que va dir Àritz López-Garay en roda de premsa respecte a aquest partit contra el Nàstic de Tarragona. Son circunstancias diferentes, el año pasado es el año pasado y este es este, son dos equipos diferentes, entrenadores diferentes, circunstancias y clasificación diferente y con muchos más partidos que cuando fuimos ahí, que quedaban pocos pa acabar la liga, ¿no? Bueno, llegamos prácticamente en igualdad de puntos, ellos con el partido que tienen que jugar este jueves en Pamplona, vamos a ver lo que son capaces de hacer y al final un derbi, muchas veces lo hemos dicho y es un tópico, ¿no? Da igual dónde esté la clasificación, en qué momento estés, es difícil decir quién es favorito, tal vez ellos tengan un porcentaje más por jugar en casa. Pues son partidos especiales y vamos a intentar prepararnos para afrontarlo de la mejor manera posible. Bé, derbi contra el Nàstic de Tarragona, sensacions abans de visitar l'etern rival? Doncs més o menys com l'any passat, perquè el Reus també l'any passat anava a Tarragona amb una ratxa de 8 o 9 partits que no havia guanyat, que li costava fer gol, i bueno... I va sonar la flauta, sí, no? Sí, jo tant de bo sigui igual que l'any passat. Jo signo ara mateix, que acabi sí, l'any passat. Sí, sí, sí. Esperem que vagin una miqueta confiats, no? I aquest partit del Nàstic contra el Sassuna, esperem que tant si guanyen com si perden, que físicament els hi passi factura. Si guanyen sí que és una miqueta més negatiu, ja, perquè ens passaran per davant de la classificació. La primera vegada des que Reus està en futbol, sí, professional, que el Nàstic estarà per sobre del Reus. Però bé, pot jugar també com a un arbre de doble filo, no? Potser se confia una miqueta més i el Reus en té una, no ho sé. Jo estic una miqueta com l'any passat, una miqueta d'expectativa, però crec que el Reus al camp del Nàstic competirà. I pot guanyar o pot perdre, però crec que tindrà la seva ocasió i potser tindrem la campanada una altra vegada. Sí, l'any passat venien també d'una dinàmica negativa i, escolta'm, ells també s'ha pensat que ens enfonsarien i al final van ser ells que van tenir que acabar lluitant a l'última jornada i amb aquell penalti que bueno, que... Sí, sí, una altra cosa. Que ja els veiem a baix, vull dir. Bueno, aquest any no s'han decisiu. Guanyi el Reus, guanyi el Nàstic, quedarà molts partits encara. O sigui, no crec que sigui... Potser una mica descafeinat, no? Penso que és descafeinat, però penso que amb ell, que no és decisiu, però crec que si el Reus guanya el camp del Nàstic, pot ser un punt d'inflexió.
el fet de dir, ostres, jo crec que l'entrenador ha dit diverses vegades que l'equip vol estar dalt, vull dir, el Reus no ha d'estar en aquestes posicions, tot i que ens sembli que per pressupost, per nivell, etc. Jo crec que el Reus ha d'estar dalt i crec que el camp del Nàstic pot ser un punt d'inflexió pels aficionats i pels jugadors. Ara bé, el Nàstic porta uns quants partits que els últims minuts rasca punts i rasca coses que això que els van pujar la moral i els fan perillosos, de veritat. Home, per part de Rosa també cal dir que cal confiar en aquesta cara negativa del Nàstic quan juga a casa, no? Que no és el mateix que quan juga fora. Potser també això pot jugar a favor del Reus. Esperem que els nervis a casa segueixin com els últims partits. I més jugant com un contra el Reus, potser hi haurà més nervis. Jo crec que potser és bo i tot que el Reus, després d'una derrota, jugui contra el Nàstic, perquè la motivació hi serà sí o sí, no caldrà buscar-la. Si es perd, doncs no passarà res, perquè quedarà molts partits, i si es guanya, doncs serà guanyat a l'altre rival, i potser un punt d'inflexió, la confiança acaba amunt i tira endavant. Jo tinc l'esperança que sigui un punt d'inflexió, eh? La veritat és que sí. Vull dir, és que el Nàstic, jo, sincerament, és que la veig millor fora de casa, pràcticament, que a casa. A casa està perdent molts punts, I jugant força malament, la veritat sigui dita. Sí. És que he vist bastants partits del Nàstic, quan puc el veig, i té la millor davantera de segona divisió, però com a joc, a mi personalment, m'agrada més el Reus. Però clar, el que mana a segona A és ficar-la dins, i això sí. El Nàstic, home, inclús ara, amb dos nous davanters com ha fitxat, doncs encara més. Té pólvora. Aquest és el perill que té. Si són capaços de mantenir els davanters una mica a ratlla, Barreira i companyia, doncs el Reus tindrà les seves opcions. I també et dic que el Reus pot ser un punt d'inflexió sempre quan vagin amb ganes i vagin amb intensitat, perquè és un partit que tot aficionat al Reus mira una mica el futbol, i si tu vas amb ganes i per molt que no rasquis la victòria, pot ser un punt d'inflexió. Si tu allí vas a fer com un Còrdoba, toquem fusta perquè no passi, pot ser bastant negatiu. De vegades dona mala sort, però us voldria preguntar si us atreviríeu a fer una mica de porra, com creieu, com anirà el partit o quin resultat. Jo diria un 1-1, va. Uau. Ostres. Un empat i tots contents. A mi m'agradaria un... Tornaré a repetir-ho de l'any passat, eh? Un 0-1 al final? Gloriós, apoteòsic. Jo em quedo amb un 1-2 i marcant també al final del partit. I començar perdent. I començar perdent, no? Que encara fa més ràbia. Estàvem comentant molt el tema dels gols, de la carència de l'equip en l'atac, i ens trobem en ple mercat de fitxatges. Faríeu alguna incorporació? Jo, personalment, crec que a nivell econòmic no ens ho podem permetre, portar un davanter que diguis ens assegurarà gols, ens assegurarà nivell. Crec que hem de tirar amb el que tenim. Algú de la cantera, potser no, perquè són molt joves i el salt de categoria és important, però jo crec que la clau del Reus és saber moure les peces que tens i saber jugar potser una altra cosa que ara mateix no estem jugant. Potser canviar la formació, canviar la disposició dels jugadors. Jo crec que la clau està en els jugadors que tenim. Jo, home, no sóc un gran expert en tot el mercat, però estic segur que en algun filial, algun equip de segona B punter, hi ha algun davanter de 20 anys que pugui venir cedit un any aquí i ens pugui fer 5, 6, 7 gols. No ho sé si és que no es troba, si és que se té molt clar que no es vol incorporar ningú. Jo, vist des de fora, crec que ens falta un davanter, golejador, estil Sergio León. Si es va trobar en el seu moment, que no coneixi ningú, per què no es podria trobar ara? Però aquí ja ho desconec, no sé on s'està buscant, ni sóc un gran expert. Però crec que si no fitxen a ningú, patirem una mica. Patirem encara més, esperem que no patin gaire, no? A no ser que Mayor s'espavili o l'Equips faci els 10 gols que va prometre, crec que ens costarà una miqueta aquest any. Home, trobar l'home gol ara... A veure, ojalà, de totes maneres també m'agradaria, no sé, al mig del camp trobar un stopper, d'acord? Algú que tallés més de tant en tant. És que he vist algunes jugades així, tipus de contra, que han perdut alguna pilota, potser algú que... Anava a dir que sí, ja ha fet ell el signe. Un Àlex López Garay. Sí, que tallés el joc. Que va venir en un mercat d'hivern, Garay. Sí, tenim massa jugadors de toc, molta qualitat, i potser això és molt bo per algunes coses, però amb altres jugades ens penalitza. Tenim Tito, de llescador, però clar, no pot arribar tot. I el problema és que només hi ha una fitxa lliure, que per tant al revés no es pot fer una incorporació, no sé què marxi algun jugador. Que sembla que no. Que sembla que no. També una altra pregunta que us voldria fer, ja la vaig fer en la darrera tertúlia del Cercle Central, una pregunta d'aquestes també una mica buscar, apretar una mica el tertulià. Hem fet porra, quin creieu que serà el jugador de Reus que acabarà amb més gols a final de temporada?
Oh, jo primer. Ara mateix el màxim golejador és Gusles amb 5. Que fa molt de temps que no marca, per cert. Fa temps que no marca. És difícil aquesta pregunta, eh? Clar, perquè els davanters encara no han sumat gaires gols. El que n'ha sumat més és l'Ekic. Creieu que serà l'Ekic el que acabarà sumant més gols? Jo també. Almenys és el que normalment, amb els minuts que té, aprofita més el temps i sembla que té una o dues ocasions per partit i per mi és el que té més qualitat. Jo confio en l'Ekic, a Tarragona. No, sincerament. Vull dir, jo confio en ell. Vull dir, un córner, un rebot, que jugades allí dintre de l'àrea, aquells batibulls, pum, l'Ekic, pum. Quants gols porta l'Ekic? 3, diria. 3? 3. Doncs jo confio en Yoda. Karim Yoda. I tant. Home, estaria que s'estrenés. I tant. Sí, no? Un golet al nou estadi, no, per estrenar-se. Ens veurem diumenge al nou estadi? Sí, sí. Bueno, de fet, tinc entès que Red Blacks estava muntant un autobús, la penya Baix Camp pràcticament tenim un altre muntat, o sigui que unes 100 persones de les penyes anirem, més les entrades que es puguin vendre, suposo que totes les entrades s'ocuparan i faran costat a l'equip. I farà costat, farem tots costat a l'equip, Ramon. Sí. Jo el veuré des del bar, però estarem animant el Reus d'allà on estiguem. Des d'on faci falta, no? I tant, des d'on faci falta. Bé, doncs gràcies per venir avui a la tertúlia del cicle central. Esperem que el Reus aconsegueixi aquesta victòria al camp del Nàstic. I a tots vostès ens veiem, com sempre, aquí al cicle central, amb més esports dilluns que ve, a Canal Reus Televisió. Fins llavors, que vagi molt bé. Adéu. Norauto patrocina aquest espai.